I comencem el nostre One Moment Please de onamomentstv.com, Ona Moments, dedicat a la salut mental. I li diem als presidents i a tots els alcaldes que, sisplau, ens escoltin, que escoltin a tots els casos de veïns de tot el poblat, que també és procés, que també és vida, que també s'ha de curar, que s'han de fer polítiques socials que arribin als hospitals. Ovidi Montllor, parola de l'alcalde. Per ordre de l'alcalde es fa saber a tothom que una fera ferotge del parc s'escaparà. Es prega les senyores... La fera ferotge en aquest cas és l'estigma. Surten de casa fins que torni el bon temps tot. El que tinga cotxe, que fot el camp corrents. A tu t'agradaria que siguessis rebutjat, que et fessin la vista grossa, que et fessin bullying, que arribessis a tenir certs problemes? Que no es queixa després, si per culpa la fera ell rep algun turment. Els turments, sí, els turments i el mans de turment que ens porta aquesta societat. Jo no li dic malalties mentals, li dic malalties socials, perquè hi ha causes que les porten al darrere. Ai, vinga, alcalde, escolta'ns, vinga, president de la Generalitat, vinga aquells que han fet el cop de taula i s'han anat cap a l'oposició. Què farem, un país de pedra? O un país de cap amb molts barrets per poder servir i viure? Jo necessito espai, els guàrdies que la veuen la volen atacar, la fera es defensa. Sí, és una cosa invisible, no es veu, no es tracta, no es coneix. A lo millor la gent que té alguna d'aquestes malalties doncs es tindria de posar unes ulleres al cap perquè així diguessis, ei, deixa'm, o ajuda'm, sisplau, que tinc un problema. Ajuda'm, alcalde, ajuda'm, president, amb una bona atesa mèdica, amb uns bons psicòlegs, que hem de dir, tristament, que hi ha més morts de suïcidi després de la pandèmia que d'accident de cotxe en un cap de setmana. Vinga. Sí, no és per aplaudir, és per posar-se molt trist, però és que sempre hi ha, com cantava aquella cançó Andreu Rifé, aquest moment, un segon, one moment, please, sisplau. Exactament. Sempre portem una pulsera, alguns tindríem de portar, o algú tindria de portar, per què no tots? Perquè tothom podem estar exposats a tenir una malaltia mental, unes ulleres en el cap, però sempre hi ha llum, esperança, no tothom és igual. Sempre hi ha gent disposat a ajudar-te, a donar-te un cop de mà. Potser és difícil poder ajudar, però sempre hi ha un fil de llum. Tots tenim una pulsera, sigui quina sigui. Fil de llum, Andreu Rifé. Quan sento que tot... I fins aquí el One Moment Please, sisplau. Tingueu al cap per la salut mental. Ningú hi ha tocat del cap, ni de l'ala. Tothom està bé. Hi ha gent especial, sensible, tendra, humil, que es lleva cada dia, com tu, com ell, com tots. Salut social, salut mental. Una abraçada, a fil de llum, Andreu Rifé. Escoltant la teva veu, baixet parlant, dient que guanyar-me el destí només dependria de mi.